Bé, bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes a aquest acte que porta per títol Quin lloc per les dones avui a la política parlamentària, organitzat per la delegació del govern de Catalunya a Suïssa en motiu del Dia Internacional de les Dones. La presència de la dona a la política i en altres espais de poder ha tingut grans avenços al llarg de les darreres dècades en el conjunt de les democràcies representatives. Tot i així, segons el darrer informe d'Oxfam International, les dones participen encara de forma molt limitada a les estructures de poder, ja que ocupen només el 18% de les carteres ministerials del món i el 24% dels escons parlamentaris, el que suposa estar excloses de les preses de decisions de caràcter. Queda, per tant, massa feina a fer. I per això, crear i afavorir espais de diàleg i reflexió entorn del lloc de la dona en l'àmbit polític, com el que fem avui entre dones parlamentàries catalanes i suïsses, és cabdal per afavorir un intercanvi necessari al voltant de la qüestió i compartir estratègies i mesures per revertir la situació. I és, a més, un autèntic privilegi poder-ho fer en companyia d'aquestes dones, d'aquestes lluitadores, d'aquestes referents que ens acompanyen avui. I deixeu-me que les presenti breument. En primer lloc, la catedràtica del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, la Tània Verge, a qui, per cert, vull donar públicament suport davant d'aquesta persecució generalitzada contra tot allò que té a veure amb l'1 d'octubre i denunciar l'atac a la seva llibertat acadèmica. Una abraçada virtual ben gran, Tània, i gràcies per estar al costat de la democràcia. La Tània ens farà una intervenció inicial, seguida d'un debat entre les diputades del Parlament de Catalunya, la Jean Díaz i la Susana Segovia, la diputada al Parlament del Cantó de Ginebra, la Dilara Bayrac, i la diputada al Cantó del Jura, la Geraldine Boixat. A totes elles, moltíssimes gràcies per haver acceptat participar en aquest acte. Un agraïment a l'equip de la delegació de la Generalitat a Suïssa per haver-ho organitzat. I gràcies a totes les que esteu connectades i acompanyant-nos ara mateix. I ja sense més preàmbuls, passo la paraula al delegat, en Gabriel Boixat, perquè faci l'obertura institucional d'aquest acte. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia. Gràcies, secretària. Jo, just abans d'intervenir, volia fer dues frases més de caire logístic. Per totes les persones que ens esteu escoltant, sapigueu que l'acte es farà en català i en francès i comptem amb interpretació que podeu seguir. Llavors, per escollir quin idioma, o sigui, per escollir la interpretació, podeu anar a baix de la vostra pantalla, al costat dret, trobareu un petit icona amb del món i si feu clic a sobre podeu escollir entre català o francès. Heu d'escollir l'idioma en el qual voleu sentir vosaltres el debat avui, d'acord? Fent això, doncs, ja podreu seguir. I, per altra banda, al final de l'acte obrirem la possibilitat de plantejar preguntes. Per fer-ho, us demanem que ho escriviu directament al xat amb el vostre nom i la pregunta i ja les introduirem, la moderadora introduirà la vostra pregunta al final. I res més, doncs, seré breu perquè crec que avui hem de poder aprofitar al màxim el temps per escoltar les 5 dones que ara prendran la paraula. El 8 de març no és un dia de celebració ni és un dia a oblidar durant la resta dels 364 dies de l'any. Els abusos, les injustícies, les discriminacions o els sostres de vidre que pateixen les dones es produeixen cada dia. I és cada dia quan hem de contribuir amb fets per transformar un món que ha de ser just i lliure de discriminacions i violències. Ara bé, fem servir la major visibilitat d'aquest dia per denunciar una realitat patriarcal construïda sobre la negació de la meitat de la nostra societat. Hi ha fets que per si sols expliquen com de necessari és el 8 de març. Que 10 dones hagin sigut assassinades per violència de gènere a Catalunya el 2020, segons l'Institut Català de les Dones, o, com ho informava ahir el diari Ara, que les dones són majoria en 7 de les 9 professions que han estat a primera línia del Covid. Tasques, totes elles, precaritzades i invisibilitzades de l'àmbit de les cures i que, per tant, han contribuït a que les dones hagin emmalaltit més.
o que a Suïssa. Els resultats de les eleccions d'ahir a l'executiu del cantó del Valais no inclogui cap dona, ni una. L'àmbit de la política i la vida institucional, per tant, no se n'escapa. Les institucions són un mirall del que passa a la societat i poden actuar fins i tot com a reforç de models de funcionament patriarcals que es manifesten en les estructures d'accés al poder o a la representativitat a l'esfera pública. Però, com deia avui la periodista Carme Comolumina en un article d'opinió, el que cal transformar és com entenem el poder i com s'exerceix. Una de les tasques principals que tenim a la delegació és la de crear ponts i obrir espais de diàleg entre Catalunya i Suïssa. Per això, des de la delegació del Govern de la Generalitat a Suïssa, hem volgut avui contribuir amb el nostre gra de sorra en el camí cap a una societat més feminista per la qual tantes dones es manifestaran i aixecaran la veu avui. Tenint en compte que la vida institucional, com pot ser la d'un govern o la d'un parlament, és un espai on el poder està construït i ha estat exercit pels homes, hem volgut obrir aquest espai per poder debatre sobre la realitat a la qual s'enfronten les dones que ens representen en aquestes institucions. I ho hem volgut fer just quan es commemora els 50 anys del sufragi femení a Suïssa. Catalunya i Suïssa són dos països diferents amb multitud d'aspectes, però, com estic segur que veurem a continuació, el patriarcat és ben present en les institucions de tots dos països. Per això, avui hem convidat a dues diputades del Parlament de Catalunya, a una del Parlament del Cantó de Ginebra i a una del Parlament del Cantó del Jura, perquè a través de les seves experiències puguem entendre millor què suposa ser dona i exercir el poder. No vull acabar sense donar les gràcies a les cinc dones que avui intervindreu en el debat per acompanyar-nos en un dia tan important, a la secretària d'Acció Exterior i Unió Europea, Elisabet Negreda, i a tot l'equip de la delegació que ho ha fet possible, en especial a l'Amanda Gavillanes, que és la responsable de que avui puguem estar tots i totes aquí. Moltes gràcies. I bé, ara donaré la paraula a la Tània Verge perquè faci la seva intervenció. Molt bon dia i moltes gràcies per convidar-me a aquest acte en un 8 de març reivindicatiu que de fet, almenys aquí a Catalunya estem de vaga, per tant, després de l'acte ens sumarem a la convocatòria de vaga i a les manifestacions del carrer. M'agradaria començar la ponència posant de manifest que és cert que actualment hi ha un rècord de diputades arreu del món. Aquesta dada l'hem d'agafar amb cura perquè aquest rècord de diputades, segons les dades més recents de la Unió Interparlamentària, és d'un 25,5% de dones. La Unió Interparlamentària calcula que queden almenys 50 anys per assolir la paritat i en els països on la dada supera la mitjana, doncs han calgut força dècades. A Catalunya han calgut 40 anys des de la restauració del Parlament per assolir un 47,4% de diputades amb la legislatura que ara s'enceta. I al Parlament de Suïssa actualment hi ha un 42% de diputades, però en els parlaments cantonals de mitjana hi trobem només un 30% de diputades. Aquesta representació, evidentment, és fruit de la lluita feminista, primer pel dret al sufragi passiu i actiu de les dones i després pel dret a la paritat en la representació política, que ha posat en qüestió les institucions. No és només una qüestió de presència, com aniré posant de manifest al llarg de la meva intervenció, sinó que cal tenir en compte que els partits i els parlaments han estat fundats per homes, han estat ocupats exclusivament per homes durant moltes dècades, segles fins i tot, en alguns països, i per això segueixen operant a partir de les experiències vitals dels homes i dels patrons de la masculinitat hegemònica. Per tant, la paritat és inqüestionable i ha de ser. En absència de quotes, a més, sabem que molts homes polítics són reclutats pel sol fet de ser homes, és a dir, perquè comparteixen xarxes i capital homosocial masculí, i no pas pels seus mèrits, és a dir, és a causa del privilegi de ser el grup dominant a partir del qual s'han definit els criteris de meritocràcia i de bon polític, però la implementació de quotes, siguin els partits o siguin quotes legislatives que obliguen a tots els partits, no aconsegueixen per si soles acabar amb l'hegemonia masculina de la política. I quan parlo de masculinitat no em refereixo als homes en si, en general, sinó a aquesta idea de masculinitat hegemònica que ha definit les regles del joc a imatge i benefici dels homes. Per tant, aquesta idea força que moltes dones en política poden canviar la política és una condició necessària. És evident que sense
aquesta presència massiva, seria molt més difícil canviar la forma de funcionar la política. És també disruptiva perquè fa aflorar aquestes expectatives de comportament adequat, entre cometes, que només funcionen per a una part de la població, però que s'han naturalitzat, s'han rutinitzat en la manera d'operar les institucions, però aquesta presència per si mateixa és insuficient per transformar la política. I per aquest motiu crec que resulta necessari que ens apropiem dels termes o que canviem els termes. En lloc de feminitzar la política, potser hauríem de parlar de feministitzar-la o de despatriarcalitzar-la. És a dir, necessitem partir d'una anàlisi feminista del poder per poder entendre com afecta aquest funcionament patriarcal de la política i per poder desmantellar-lo. Entendre com funciona aquest règim de gènere de les institucions passa per començar entenent com el poder s'articula a través del gènere i com determina una simetria en la distribució d'oportunitats, de recursos o de reconeixement que, com deia, perviu en el temps perquè es naturalitza, s'invisibilitza, fa que la masculinitat esdevingui el paràmetre de tota acció i que fins i tot tingui la capacitat de definir les condicions per a l'acció. I d'això en podem dir, ras i curt, sexisme institucionalitzat. És a dir, com aquest sexisme passa desapercebut pel grup dominant i se sosté amb una àmplia diversitat de regles formals, ja siguin les regles escrites o regles informals, regles no escrites, que estan esbiaixades al gènere i que suposen, per exemple, una segregació vertical i una segregació horitzontal en els llocs de responsabilitat o els dobles rasers a l'hora de mesurar la competència i la capacitat per exercir un càrrec. També es pot sostenir a través de regles que són aparentment neutrals al gènere, però que tenen diferents efectes sobre dones i homes, com aquesta idea tan androcèntrica que la llibertat d'expressió, aquesta idea tan androcèntrica de la llibertat d'expressió que permet normalitzar com a part de la disputa política els atacs masclistes o el fet que el model ideal de militant o de càrrec públic sigui algú amb absoluta disponibilitat de temps. Estic parlant de models ideals, no de paràmetres desitjables que cabria esperar en institucions democràtiques i feministes. Perquè només a través d'un exemple, quin altre lloc de treball no té horaris d'entrada i de sortida? Requereix posar a disposició els vespres i els caps de setmana i no té regulats els permisos de maternitat, paternitat o els permisos per a cura de persones dependents? Els espais polítics institucionals, siguin parlaments, siguin ajuntaments, siguin altres institucions públiques, com cap altre lloc de treball, no és una taula rasa desencarnada. És a dir, no arribem a un d'aquests llocs de treball i pengem el gènere a la porta, no el podem deixar a la porta. El cas de la política institucional és també, doncs, com dic, un lloc de treball durant un període determinat de temps per a les dones i els homes que han fet aquest pas en la seva vida amb el seu compromís social i polític. I el que passa, el no poder deixar el gènere a la porta, és que el gènere opera com un principi organitzatiu del conjunt de l'estructura institucional, de la cultura organitzativa, que distribueix avantatges i desavantatges i diferents biaixos, sovint de manera més subtil, que fa que no siguin automàticament reconeguts ni condemnats per les persones que se'n beneficien, però que no passarien un escrutini públic. I és allò que diem, el privilegi del privilegi és que resulti invisible per al grup privilegiat. Altres vegades també cal dir que els biaixos són menys subtils, com després parlarem amb les diputades, i es manifesten en diferents formes de violència masclista, ja sigui psicològica, sexual o simbòlica. Què passa, doncs, quan les dones entren en política institucional o s'assoleix la paritat? Implica una presa de la Bastilla del Palau d'Hivern? Doncs és evident que no, perquè el patriarcat no té una seu central. Aquest règim de gènere de la política implica que per començar a desmantellar-lo, primer l'hem d'anomenar com a tal. I és important anomenar-lo com a tal per evitar que les dones sentin que el desencaix és cosa seva, que és una situació individual que els està provocant incomoditat, que no sentin o que no caiguin en aquest sentiment de culpa permanent per no arribar tot a casa i al partit o a l'institució, per detectar també totes aquestes tècniques de dominació en les reunions, les interrupcions, el mansplaining, les apropiacions dels arguments
de les dones per part dels homes, o per identificar un assetjament psicològic com a masclista i no pas com una mera disputa entre faccions, no? Entre corrents dins d'un partit polític. Aquesta presa de consciència, però, pot produir-se o no produir-se. Per això podem trobar dones polítiques que segueixen els patrons masculins i masclistes dominants en les formes d'actuar o en les formes de liderar. I no ens ha de sorprendre, perquè la societat ens ha educat a totes i a tots en aquesta cultura masclista patriarcal. Ens ha educat per reproduir l'ordre patriarcal. El que és revolucionari és negar-se a fer-ho, però per negar-se a fer-ho cal primer una presa de consciència. I aquesta presa de consciència, quan ens la fem, fa que ens plantegem noves preguntes. Poden les institucions o els partits considerar-se internament democràtics si les dones continuen a enfrontar-se a una cursa d'obstacles per exercir les seves responsabilitats polítiques? És la violència contra les dones en política el cost a assumir per poder participar en l'esfera pública? Es poden fer polítiques feministes si la igualtat de gènere no guia les pràctiques i els processos de les institucions i de les organitzacions? Jo entenc que no es tracta de preguntes retòriques i que s'entén cap on va la direcció de les meves respostes. Només despatriarcalitzant la política, els partits, els parlaments, els governs, de tots els nivells territorials, aquests esdevindran un espai habitable per a les dones, un espai on pagui la pena dedicar un temps de la vida. Només despatriarcalitzant la política es podran fer polítiques feministes. Per tant, quantes més dones hi hagi actuant com a feministes des dels espais de poder, més viable serà introduir una transformació radical de la política. Aquest règim de gènere de les institucions que comentava forma part d'un règim de desigualtats més ampli, com ens han subratllat diverses autores des de fa diverses dècades. No experimentem el gènere per si sol, sinó que l'experimentem encreuat en diferents eixos de desigualtat, amb diferents marques d'identitat que com a tals ens defineixen, però que formen part de diferents sistemes d'opressió, o sigui la condició de racialització amb el racisme, l'edat amb l'edatisme, l'orientació sexual o la identitat de gènere amb la LGTB-fòbia o la diversitat funcional amb el capacitisme. Per tant, perquè les relacions de poder, també en política, no estan només impregnades de masclisme, sinó també de racisme, de classisme, de LGTB-fòbia, de capacitisme, d'edatisme, hem de posar de manifest i hem de poder treballar totes aquestes discriminacions conjuntament. Fixem-nos, de fet, cadascú ho pot fer amb els seus parlaments de provinença o amb les institucions que tingui, sobre les que tingui més coneixement, quants càrrecs polítics, especialment entre les cares més visibles, sabríeu identificar que tinguin alguna de les marques d'identitat que la societat discrimina. Quina visibilitat tenen els interessos, les necessitats o les expectatives de tots aquests grups en les polítiques públiques? Són, un cop més, preguntes retòriques, perquè malauradament la resposta la sabem. Són molt pocs càrrecs, escassa visibilitat, una atenció molt baixa a les necessitats i expectatives del conjunt de la població i, per tant, són també una crida a l'acció, perquè per definició, i especialment avui que és 8 de març, però novament, com deia en Gabriel Buixat, per recordar-ho tot l'any, el poder sempre es pot disputar i subvertir. I si a més d'entrar moltes dones en política, les que hi entren són diverses i actuen de manera feminista, més podran canviar tant la política com les polítiques públiques. Així doncs, despatriarcalitzar la política i erradicar totes les formes de discriminació que hi operen és una necessitat urgent. Mentre no es despatriarcalitzin les institucions i els partits, cal dir-ho alt i clar, s'estaran limitant els drets de participació política. I els drets de participació política no només de les diputades o d'altres dones que es dediquen temporalment a la política en diverses institucions, ajuntaments, governs, com a funcionàries, no? Treballadores de l'administració parlamentària, treballadores de l'administració, militants de partits, sinó que s'estarà limitant el dret de totes les ciutadanes de poder exercir els seus drets polítics amb total llibertat, sense patir discriminació, sense patir diferents formes de violència, sense haver de pagar aquest cost, entre cometes, que no és el que en societats democràtiques esperem. Hem estat anomenant durant molts anys com a règims democràtics aquells països en què el sufragi no era universal. Hem anomenat democràcies aquells països en què les dones estaven
molt, molt infrarepresentades, o dit d'una altra manera, en què els homes estaven molt sobrerepresentats, sense cap mena de justificació democràtica. I parlant, per tant, jo crec que la tercera fase ha de ser parlar de qualitat democràtica d'aquestes institucions, de com les institucions han de ser referents en la lluita per la igualtat de gènere, per l'equitat, transformant-se. És un mandat que tenen, han de ser referents pel conjunt de la ciutadania per tal de garantir, com deia, els drets de manera efectiva de participació política del conjunt de la ciutadania. Com que el més interessant és escoltar com les diputades ho viuen en primera persona i poder anar traient exemples d'aquestes situacions quotidianes, normalitzades, que no veiem si no ens les expliquen, si no les posem de manifest, voldria llançar una primera pregunta que pot tenir dos components. La primera pregunta seria si en la vostra tasca de diputades us heu sentit, us han fet sentir com a invasores d'espais, aquesta idea de trencar el model ideal de qui s'esperava, no? Dels cossos que són els legitimats per estar a les institucions, amb les diferents característiques d'aquests cossos, de gènere, d'edat, d'orientació sexual, de situacions familiars, etc. I si en aquest sentiment o haver-vos sentit que us feien sentir com a invasores d'espais, heu identificat també diferents regles informals d'aquestes que no estan escrites, que poden ser pràctiques, que poden ser rituals, que poden ser convencions, que imperin, ja siguin els partits o els propis parlaments, i que proporcionen aquest avantatge als homes i desavantatges per a les dones. Si us sembla, com hem quedat, començarem amb... Anirem alternant, diputades de Catalunya i de diferents cantons de Suïssa. Comencem amb Dilara Bagac, si vol fer. La pregunta relacionada amb aquesta sensació de com ens fan sentir invasores d'espais i aquestes regles informals que perpetuen aquestes dinàmiques de poder a l'interior dels partits o parlaments. Endavant, sisplau. Merci beaucoup, Tania, pour... Gràcies, Tania. Moltíssimes gràcies per la invitació i per l'organització d'aquest acte molt interessant i clau, justament per promoure el feminisme en diverses institucions, tant a Suïssa com a Catalunya. A nivell personal, entro directament en matèria i diré que, efectivament, tenim regles informals que seguim de totes quan s'arriba a un Parlament. Jo soc diputada del Gran Consell de Ginebra i Ginebra és sinònim de drets humans, de convencions, d'obertura, de progrés. I resulta que, efectivament, doncs resulta que en el Parlament les coses són diferents, són figues d'un altre paner. Jo, com veieu, soc força jove, soc la més jove del Parlament. A Ginebra tinc 23 anys i a mi m'ha costat sempre saber si les regles que havia d'entomar tenien a veure doncs, amb l'edat o amb el fet de ser dona. En tot cas, el que més em va sobtar va ser quan treballant en plena feina parlamentària, en una comissió, un col·lega pregunta què em semblava, des d'un punt de vista sexual, un altre col·lega parlamentari. I em va xocar molt, em va sobtar molt. El meu primer reflex feminista va ser, però escolta, falta un bull aquí, no? Estem en un entorn de feina formal, estem fent aquí la feina. I resulta que ni tan sols pot respondre així en context parlamentari, perquè aleshores ja t'anomenen, t'etiqueten feminazi, feminista, extremista i ja t'exclouen a partir d'aquí de tots els debats parlamentaris. Per tant, aquesta és una de les regles més doloroses, perquè una té ganes de defensar-se i de dir, escolta'm, les coses tenen límits, però això no es pot fer així perquè això doncs perjudica la feina parlamentària després. Per tant, em trobo moltes situacions en les que he de fer una mena d'autocensura o no puc dir les coses
tal com la sento, tal com raja, i em sento incòmoda també, perquè també me n'adono que la persona que formula aquesta pregunta no és un gran sexista, sinó una persona senzillament que ve d'una altra generació i que em pregunta això perquè des d'un punt de vista cultural i de la societat, dintre de les regles socials parlamentàries, doncs no és tabú fer una pregunta així a una dona jove. I, per tant, una se sent incòmoda directament, perquè si dius la paraula prohibida, sexista, es pren malament perquè tenen una altra imatge d'una persona que es pot considerar sexista. I, per tant, aquest és un altre obstacle que és difícil per les feministes al Parlament, que no podem anomenar les coses pel seu nom perquè correm el risc de ferir la persona i potser penseu, doncs, feriu-la. Però és que, un cop més, el problema és el mateix, que de retruc et quedes exclosa dels debats parlamentaris i tota la feina que pots fer com a jove dona diputada doncs queda amputada perquè no et prenen seriosament, perquè directament t'etiqueten com a extremista feminista que ve amb les idees d'esquerres i diuen però què li passa a aquesta dona, no? Ja és diputada, ja està entre nosaltres i després et fan creure que estàs com surfejant amb una onada feminista i que aprofites totes aquestes idees per el nostre propi interès personal. Moltes gràcies. Seguim sumant les experiències en primera persona. Susana Segovia, diputada al Parlament de Catalunya, quan vulguis. Hola. Se'm sent? Et sentim, però no et veiem. Val, ara? Perfecte. Perdoneu. Bé, doncs, moltes gràcies. I també volia agrair la realització d'aquest acte. Em sembla particularment interessant aquesta combinació de diputades de Suïssa i diputades de Catalunya, perquè ara que sentia a la Dilara, doncs, realment hi ha moltes coses que t'acabes identificant, no? I que va parlant i et vas pensant en aquelles anècdotes que tu has viscut com molt semblants. Jo crec que aquest síndrome de la invasora d'espai que preguntava la Tània, d'alguna manera, jo deia, és invasora o també una mica les imposades, no? Les que d'alguna manera no convidades i que estan allà com per alguna mena d'imposició i que a més estan sempre com imposant el tema dels feminismes i de les quotes i de les polítiques de paritat, no? És aquesta sensació d'haver d'estar, de defensar sempre que s'ha d'estar, no? O sigui, d'haver d'estar sempre, doncs, les dones que estan portant els temes de feminismes a les organitzacions polítiques, doncs sempre insistim en el tema de, ei, que cal paritat, ei, que no podem fer un acte on hi hagin quatre homes i una dona, ei, que no pot ser que anem a un acte on només hi hagi homes, i que no pot ser que tots els nostres referents com a experts siguin en la majoria de temes, i sobretot en els temes seriosos, tots siguin homes. Doncs és com aquesta sensació, d'alguna manera, també d'haver d'estar sempre, sempre defensant una cosa que, tot i que els nostres partits i les nostres organitzacions doncs, es declaren i es defineixen com a feministes i d'esquerres, doncs d'alguna manera sempre pesen, no? És aquesta idea de com el corcó dels eixos de feminismes, de les responsables de feminismes per estar sempre a sobre d'aquests temes i que a més és com molt fàcil fer passos enrere, no? Per exemple, doncs, no sé, amb el tema de les llistes cremallera o els caps de llista per cada demarcació, no? Garantir que n'hi hagi també paritat en els caps de llista, perquè moltes vegades en les organitzacions polítiques pesen altres interessos per sobre dels de garantir aquesta paritat i aquests avenços en la feminització de les nostres organitzacions, no? Doncs estàs negociant una coalició i llavors, doncs, de cop i volta et trobes que els quatre caps de llista de les demarcacions són els quatre homes, perquè, clar, hi ha un repartiment de quotes polítiques i de poder i d'equilibris interns de les organitzacions i t'acabes adonant que et trobes que t'has presentat amb quatre caps de llista homes, no? I això, per exemple, és una cosa que la meva mateixa organització ha passat i quan dius, ei, és que no ens podem permetre el luxe de que això passi, doncs, bueno, és que hi ha altres interessos i altres equilibris i clar, s'ha d'anar en compte i quina llàstima, no? O en plan, bueno, com que ja tenim la cap de llista o per Barcelona, la candidata a la Generalitat és una dona, doncs, llavors, el de les llistes cremallera, que no facis llistes cremallera, no és tan important, no? Perquè igualment hem de fer aquests equilibris interns. Llavors, és com aquesta sensació sempre d'haver estar defensant que allò que se suposa que la nostra organització i la institució es creu, no? Que és,
que és aquests avenços en la paritat i en la participació política de les dones, doncs a vegades sembla com una obligació sobrevinguda que costa molt que estigui incorporada, crec jo, en totes les converses, no? Això, i jo veureu que sortirà molt, jo la meva porto 3 anys de diputada i una de les coses que sempre surt molt doncs és aquest tema de la conciliació, no? De com conciliar la vida política, la participació política institucional, però també l'organitzativa, o sigui, no només la de la institució, sinó també la del partit, amb la conciliació de la vida personal i de la vida familiar. Jo que he estat doncs, a la mesa del Parlament durant un temps, sobretot en temps de pandèmia, o a la mateixa Junta de Portaveus, doncs això, ser sempre la que diu quan es fan horaris de ple que suposen acabar a les 8 del vespre o a 8:45, o a vegades hem acabat més tard, doncs ser la que sempre diu és que no podem plantejar uns horaris al ple del Parlament que suposin que no només els diputats i les diputades ens hàgim de quedar fins hores que no són gens compatibles amb la conciliació, sinó també tot el personal del Parlament que hi treballa al voltant d'un ple, per exemple. Doncs bueno, sempre hi havia un altre interès polític, un altre interès d'aquesta llei s'ha de debatre sí o sí, o algun altre interès que acaba posant-se per sobre del criteri aquest d'avançar cap a la conciliació. Jo crec que és una mica aquest paper d'estar sempre insistint en una cosa que, a més, també d'alguna manera és vist en aquests espais institucionals com un sinònim de feblesa, no? Perquè posar-lo personal per davant, doncs dir, és que jo tinc una filla, sóc una família monomarental i jo no puc arribar a casa meva més tard a les 8 del vespre perquè això suposa que o l'he hagut de deixar amb els avis, o l'he hagut de deixar amb una companya de classe, o l'he hagut de deixar amb un cangur. Però és que, a més, la meva filla vol sopar amb la seva mare i que la seva mare arribi més tard a les 8 del vespre, doncs és un problema per la vida familiar. I quan ho expliques això, doncs moltes vegades et miren com amb cara de què m'estàs dient? Això no és important. El que és important és el deure per sobre de tot. I el ser diputat o diputada o el tenir un càrrec polític doncs ha d'estar per sobre d'això, no? Perquè el deure està per sobre. Jo, per exemple, que vaig exercir també funcions de responsable d'organització del meu partit, de la meva organització política, doncs, bueno, vaig comprovar després d'un any de patir molt, molt, amb aquella sensació que és l'altre síndrome, que és el de no arribo tot, no arribo a res, o sigui, ho faig tot a mitges, no hi ha manera que faci, perquè, clar, has d'estar a territori, has de tenir presència a territori, però tenir presència a territori vol dir que la vida organitzativa del partit comença després que acaba la vida institucional i la vida laboral de les persones que militen al teu partit. Clar, i llavors potser vol dir estar cada dia anant-hi a territori, a assemblees que comencen a les 7 del vespre o a 7:45 del vespre, no? Jo al final vaig haver de dimitir i una de les principals raons per les quals vaig deixar la responsabilitat d'organització dintre del meu partit és que era absolutament incompatible en tenir un mínim de vida familiar i conciliació. I llavors potser aquesta serà una de les raons per les quals en la majoria de casos els llocs d'organització dels partits els ocupen homes moltes vegades sense responsabilitat de cures o com a molt, i jo crec que és un avenç que s'està fent, dones, però sense responsabilitat de cures perquè realment la disponibilitat que exigeix i l'entrega que exigeix ho fa absolutament incompatible. I res, només per dir això, no? que realment el que ens ho fa molt complicat és aquesta síndrome d'invasora, però d'invasora en espais que no estaven pensats per combinar la vida política amb lo personal, no? Per posar lo personal i les cures al centre, i que el gran problema el tenim en això, en que els espais de la política institucional i de la política dels partits no estan pensats per posar la cura al centre, per molt que després ho tinguem als nostres programes electorals. Moltes gràcies, Susana Segovia. Passem ara a la diputada del cantó de Jura, Geraldine Benixà. Buixà, s'il vous plaît. Oui, bonjour. Bon dia. Voldria donar les gràcies en primer lloc a la Tània per la seva presentació, que m'ha semblat molt interessant. Gràcies a l'organització d'aquesta taula rodona i per convidar-m'hi. La veritat és que tenia moltes ganes d'aquest intercanvi i de parlar amb les altres diputades d'una altra regió europea. És molt interessant. Gràcies. Per respondre a la pregunta que formulàveu d'aquest sentiment de sentir-se doncs, com algú que envaeix la vida política en l'àmbit parlamentari, és un sentiment que efectivament he tingut sovint. I sovint he tingut la impressió que es vol
vincular la representació de les dones amb el tema de vida i sempre tinc la sensació que he de demanar disculpes, de demanar perdó per discutir, per exemple, els horaris familiars de relació, vull dir, com si haguéssim de demanar perdó per demanar que les coses canviïn. Aquest seria doncs, un primer sentiment, una primera impressió que tinc sovint. D'altra banda, també tinc la sensació que quan es planteja la problemàtica de la representació de les dones, ja sigui en una comissió o en qualsevol altre àmbit, sovint la banda, diríem, masculina ens diu no, però aviam, si no hi sou a tal hora que nosaltres hem fixat, nosaltres no tenim cap problema en que vingueu, sou vosaltres que no voleu venir. I nosaltres diem, no, és que s'ha de canviar la manera de practicar la política, de fer política, i s'ha d'adaptar també a necessitats de les dones, perquè si això fos així, hi hauria més dones. Però és que sovint els homes pensen que nosaltres subratllem o apuntem problemes on no n'hi ha. Aquest és un tema que es planteja sovint. Per exemple, en el cantó del Jura, el govern acaba de dir que volen que hi hagi una quota de comissions, una quota de dones a les comissions perquè no existeix. I molta gent ha dit, però és que no cal, per què? Ja va bé? Doncs no, no va bé, perquè no hi ha una representació paritària de les dones en aquestes comissions que representen l'Estat i realment hi ha necessitat, realment cal que les dones s'afegeixin en aquestes comissions i participin. I a partir d'aquí, moltes persones em van dir, però escolta'm, com vols que hi hagi tantes dones com homes en aquestes comissions? És a dir, sabem que hi ha dones que tenen tota la capacitat per entrar en aquestes comissions, però es gira la truita i diuen no, són elles que no hi volen participar. No, cal dir, cal que organitzar les coses perquè elles puguin participar en aquestes comissions i puguin participar-hi i aportar la visió precisament dels dos sexes. I només pel fet de demanar que hi hagi aquesta paritat, dèiem 40 i 60, aquestes comissions, ràpidament hi ha un problema, es planteja un problema perquè volem un canvi. I diu, i si no, diu, és problema de les dones que no hi volen participar. I és curiós, en fi, ben peculiar, perquè hi ha un camí molt llarg encara a fer. Realment molta tasca, molta feina a fer per les dones i pels homes, que ens posen molts pals a les rodes en aquestes tasques. Passem a la diputada Gendia del Parlament de Catalunya, que ha escrit fa poc un llibre, de fet, sobre dona i política, i on posa molt d'èmfasi en aquest qüestionament de la idea de meritocràcia i l'hostilitat dels espais de poder envers les dones i aquests espais informals també. Hem parlat de regles informals, però els espais informals també són molt rellevants. Endavant, Gent, sisplau. Bé, molt bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per la convocatòria, per acostar-nos a Ginebra, que des de Catalunya ens la sentim també com una part del nostre país, degut a l'exili. Agrair a la Tània i a totes les dones que avui fan vaga, però que han fet una excepció per ser aquí. Com deia la Tània, he escrit un llibre sobre això, no? I crec que molt sovint quan parlem del biaix de gènere que té la política, tendim a pensar, igual que en casos de violència masclista, que és molt evident, no? I que, per tant, quan estem parlant del biaix de gènere de les dones que són en política, de seguida estem parlant d'assetjament sexual, d'assetjament psicològic, no? De coses molt evidents. Aquests dies ha sortit una minissèrie del cas Nevenka, no? De com fa 20 anys una regidora de Ponferrada va acusar el seu... Podem veure com des de llavors fins avui
encara hi ha moltíssimes coses que queden pendents. És evident que quan parlem de violència masclista hem de posar el focus, no?, en la violència més explícita, en la violència emocional, sexual i psicològica, però en el cas de la política el que ens passa és que la política institucional ja té el seu propi viatge institucional també i, per tant, hi ha moltíssimes violències que no s'expliciten de forma evident. I crec que la tasca que he intentat fer amb aquest llibre i que crec que totes intentem fer fent amb aquestes xerrades i part de la raó que tenim és que la violència que pateixen les dones, que són tant en l'esfera pública com en la política, va més enllà d'aquestes agressions directes, no? Que és simplement com està dissenyat el sistema de partits, el sistema institucional i les administracions, no? Ho deia la Tània en la seva intervenció, és que va més enllà, és un patró, una vivència posada en el centre de l'organització de la política. Per tant, com això té un impacte en totes nosaltres. Sempre que parlem del viatge de gènere que té la política, acaba sortint la conciliació, acaben sortint els horaris i no és casualitat. Totes aquelles coses que van dissenyar els homes per la participació política estaven fetes, no?, amb aquesta vocació de servei de 24 hores, 7 dies a la setmana. I quan les dones sortim de l'esfera privada i comencem a envair i fem servir aquest verb, l'esfera pública, les normes de l'esfera pública no es van adaptar a la nostra presència. I, per tant, el fet que nosaltres hi arribéssim ens donava aquesta sensació justament d'envair. En el meu cas, jo sempre tinc aquesta sensació, no?, de que al principi no me n'adonava, i parlo al principi, i són 3 anys només, com la companya Segovia, que som diputades del Parlament de Catalunya, aquesta sensació de que quan hi arribes, no?, el problema estructural és que, i ho deia la Tània a la intervenció, no?, inicial, el problema és que quina altra feina hem tingut, no?, que ens obligui a tenir aquesta presència constant. D'això en podríem parlar, no?, del capitalisme ferotge, de com està pensat el sistema productiu, de com el sistema de cures queda arraconat i sembla incompatible, però va no només d'això, sinó que el problema també té biaix de gènere, no?, perquè no és només el funcionament de la política, perquè aquest funcionament també és pels nostres companys. Per què, quan nosaltres hi arribem, aquests temes són constantment, no?, debatuts en els nostres espais. Però no només això, sinó que quan hi som i envaïm aquest espai, i recordo durant uns dies, durant la campanya electoral, que vaig tenir accés, no?, a la preparació d'un debat electoral del nostre candidat, que vaig ser conscient que em sentia obligada a ser brillant i a tenir les millors idees, perquè si no, no se'm tornaria a convidar a un espai on hi havia informació més privilegiada i el cercle es tancava, no? Com més tancat és el cercle, més envasores d'espais som, no? En el llibre el que he intentat des del primer moment i part de tot aquest aprenentatge ha estat gràcies al debat, a l'elaboració i a la diagnosi que va fer el Parlament de Catalunya, no?, acompanyades per la Tània amb el Pla d'Igualtat. Moltes d'aquelles coses que durant el primer any de legislatura per mi eren sensacions, no?, o pensar que era jo, que era nova, que no venia de partit, que venia com a independent, que no tenia cultura de militància política, potser era jo qui fallava i després te n'adones que és tot un sistema, no?, i que tot allò que passa fora de la institució, doncs a dintre, amb tota la correcció política, també succeeix, no? I per tant, com eliminem aquest biaix de gènere que no és tan evident, que evidentment hem de posar en el focus, no?, la violència més explícita, però que es tracta del disseny de la política. Quan nosaltres comencem a fer llistes electorals, no?, i comencem a parlar de paritat i comença a sortir en el debat la meritocràcia, aquests mèrits també els han decidit ells. I per tant, quan nosaltres arribem a la política i no complim amb aquells criteris que han estat validats pels mateixos que han dissenyat l'espai de la política i del poder, evidentment que no els complim. Perquè jo quan arribo a la meva primera campanya electoral no vull posar-me en un faristol i cridar.
I n'hi ha moltes dones que sí, però jo no. I, per tant, no compleixo amb els estàndards, amb els criteris de meritocràcia per ser una bona política, per ser una bona oradora, per ser una bona comunicadora dintre de la política, no? Al principi, el primer que fas és posar el foco en tu. N'has d'aprendre. Aquest vocabulari que tu tens no encaixa amb el vocabulari de la política, aquesta manera que tens d'anar a les comissions i posar en el centre de debats que queden en els marges, doncs ets tu. I a mesura que passen els mesos i a mesura que passen els anys, te n'adones que no, que és un sistema tot pensat perquè els que brillin siguin ells, no? I crec que aquesta és la tasca que hem de fer, més enllà d'eliminar els biaixos d'assetjament o de violència psicològica, sexual o física, que va més enllà, no? Que la violència simbòlica també té el seu pes i que aquest disseny hermètic perquè només els hi funcioni amb ells la participació política té un biaix. Amb la Susana i amb la Tània també ens vam deixar les banyes perquè amb la reforma de la llei de violència masclista hi entrés l'àmbit de la política, perquè malgrat les polítiques públiques contra la violència masclista tenen reptes probablement molt més urgents que no el sostre de vidre dintre de la participació política, això és evident, també és cert que és una violència alliçonadora a la resta de la societat, no? Perquè d'alguna manera des de la institució estem autoritzant a que ens menystinguin, a que s'apropiïn de les nostres idees, a poder intervenir menys en les reunions o a creure constantment que som nosaltres que no encaixem en el que vol dir ser una bona diputada, ser una bona alcaldessa, ser una bona presidenta, no? Per tant, crec que la violència i aquest biaix de gènere que té el poder no és tan explícit, és més subtil, i per això, fins que no hi hem entrat de forma més o menys massiva gràcies a la discriminació positiva, no hem pogut tenir un relat sobre què passa quan les dones som en el poder. Perquè fins ara, fins i tot, la nostra participació política, al ser minoritària, ens l'explicaven els senyors. O ens les explicaven dones en absoluta minoria, no? Crec que el fet que nosaltres puguem arribar i envair aquests espais, finalment el que fem és transformar-los, no? No sense incomoditat, perquè, de fet, utilitzem aquest verb, no?, d'envair l'espai, però crec que cada vegada que envaïm un espai de mica en mica, el condicionem. La nostra sola presència en aquest espai modifica la dinàmica d'aquest espai, només amb la nostra presència, sense obrir la boca. Per tant, crec que hi hem de ser, tenir capacitat d'incidència per poder transformar, perquè no sigui només el debat una qüestió de mèrits, de quotes i de paritat, perquè va molt més enllà, no? Que fins i tot tenint el Parlament més paritari de la història, això no vol dir que la institució sigui més feminista. Moltes gràcies, Jen. La diputada Jen Díaz anava desgranant en la seva intervenció a banda d'elements de biaix la qüestió de les violències. Hi ha un informe recent de la Unió Interparlamentària que hi posa dades i són dades molt crues. El 85% de les diputades ha patit algun tipus de violència psicològica, el 25% han estat assetjades, fins i tot un 6% ha sofert agressions sexuals en el transcurs del seu mandat. I en el cas de les treballadores dels parlaments, el personal de l'administració parlamentària, aquestes dades són fins i tot més altes. I en el cas de l'assetjament sexual o comentaris amb connotació sexual, doncs arribaríem a una de cada dues treballadores dels parlaments. D'aquí també el que comentaven diverses diputades, recordo la Susana Segovia quan parlava de els horaris no ens afecten només a les diputades, afecten al conjunt de la cambra, doncs amb el tema de la qüestió de les diferents formes d'assetjament també. Amb quines formes de violència masclista de menor o major intensitat us heu trobat en la vida política, ja siguen els partits, en els parlaments, en les xarxes socials? Podeu explicar algun cas que us hagi afectat a vosaltres, una situació que us hagi passat de manera personal o que hagi passat a altres companyes del vostre partit, de la institució? Com es viuen aquestes situacions de violència i com fem per evitar que això sigui normalitzat com el cost de fer política per a les dones?
Invertim ara l'ordre de les intervencions. Podem començar, per exemple, per la diputada Susana Segovia. Sí, gràcies. Jo crec que, i ho comentava la gent, no? que vam fer un pas molt important a l'incorporar dintre de la reforma de la llei de violències masclistes a Catalunya el tema de la violència política, però també el tema de la violència tecnològica, de la violència digital. Crec que en aquest nou món, amb aquesta nova manera de fer política, no? Jo crec que l'entrada de les xarxes i l'entrada de tot allò virtual dintre de les maneres de fer política ha suposat també un abans i un després, sens dubte, probablement la major exposició que tenim a aquesta violència en molts casos és justament l'exposició a través de les xarxes. Jo crec que no hi ha cap diputada que pugui aixecar la mà i dir no, a mi mai m'han fet una agressió a través de les xarxes referint-se doncs al meu aspecte físic, a les meves inclinacions sexuals, a la freqüència més alta o més baixa amb la qual tinc relacions sexuals en funció del que dic o deixo de dir, no parlament de la roba que porto o de l'aspecte que tinc. Per tant, crec que, i això és claríssimament una violència que rebem les dones pel fet de fer polítiques, pel fet de ser polítiques, i que no veus que hi hagi el mateix ressò d'aquesta agressió en el cas de polítics homes. Això no passa, no hi ha, o no veus amb la mateixa freqüència, amb la mateixa incidència, amb la mateixa contundència, i quan un home diu alguna cosa que no li agrada als opositors polítics que té, doncs que hi facin referència a si fa més o menys sexe quantes vegades a la setmana. En canvi, és una cosa que constantment la sexualització dels atacs, les referències a l'aspecte físic és una cosa absolutament present en el cas de les dones fins d'arribar, bueno, les persones. I a més té molt a veure amb el nivell de projecció i d'exposició política que tenen aquestes dones, no? Nosaltres ho hem vist al mateix Parlament, doncs la cap de l'oposició, que la Inés Arrimadas, no? De Ciutadans, estava exposada a uns nivells d'agressions i de violència masclista exageradíssims a les xarxes. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, en rep contínuament i a més amb uns nivells que inclouen amenaces, que inclouen referències a violacions. I hem acabat normalitzant-ho de tal manera que al final ja fins i tot nosaltres ho passem com per sobre perquè no pots estar pendent i acabes no llegint aquests comentaris. En canvi, el que hem fet és normalitzar una qüestió que és claríssimament violència, que és claríssimament una agressió. Jo crec que això segurament no és tan evident ara. Són formes de violència molt més subtils que ja tens dintre del que seria la política institucional. És molt més, jo crec, ara, no? Estem molt més compte perquè justament una de les coses que ha avançat el moviment feminista és d'alguna manera en evidenciar que això també és agressió, que això també és violència. I ja és bastant més difícil, com a mínim jo ho he viscut així, que tu tinguis referències explícites que puguis considerar doncs, agressions en l'activitat política institucional habitual, no? Però és el que deia una mica també la gent, és que sembla que quan parlem de violències només parlem d'aquest tipus d'agressió a partir d'un cert nivell, però hi ha altres maneres d'exercir violència cap a les dones, no? I una mica es comentava, doncs, la jerarquització dels espais institucionals porta a formes de fer violència que reconeixen a les dones en la seva participació política, que es coneix com el mens planning, i jo crec que això ho hem patit totes, no? Que és el participar en reunions on participen companys homes i dones i que tu facis una argumentació que no tingui gairebé ressò i que dues intervencions després doncs, hi hagi un home repetint el mateix que tu has dit i que tingui molt més ressò perquè ja hi ha més predisposició a escoltar i a entendre al fons el que s'està dient, no? Mentre que nosaltres hem de ser tot el temps molt més assertives, molt més insistent, molt més contundents. Crec que realment, i a més hem passat una legislatura que hem vist bastants casos. El darrer vam veure just el divendres en el cas d'una denúncia a un responsable de la direcció del Partit Popular a Catalunya, no? Per part d'una persona de la seva pròpia organització. Hem viscut una legislatura aquesta darrera que hem vist bastants casos de persones, de dones que estan denunciant a companys seus de la mateixa organització política. I crec que això és molt important endavant de deixar de normalitzar aquestes situacions, no? Una mica el que també estem veient doncs, amb les noies que estudien de l'Institut del Teatre o de l'Aula del Teatre de Lleida, les dones del món de la cultura, aquest mitú de comportaments que en un determinat moment podíem considerar
gairebé que formen part del joc. Ara és evident que no formen part del joc i que, a més, hi ha molt més ressò, hi ha molta més denúncia, hi ha reaccions que les organitzacions comencen a no poder-ho deixar passar, no? Que és el que segurament durant molt de temps s'ha fet. Per això és molt important el tema dels protocols, és una de les coses que també fixa la llei de violències masclistes que vam aprovar al desembre, la reforma, és la necessitat de que les organitzacions polítiques tinguin protocols contra l'assetjament. Necessitem que sigui important la seva existència, però també la seva aplicació, però no només per actuar, no només protocols pensats per actuar en cas de que hi hagi una agressió, sinó sobretot en la prevenció, en la sensibilització i en la formació, perquè realment acabis tenint pràctiques feministes a l'organització que siguin les que evitin que arribis a les situacions d'agressió o a les situacions de violència cap a les dones. Però una altra de les coses que també vam avançar molt al Parlament i va ser amb el Pla d'Equitat, no? Justament una de les que també la Tània va tenir un paper molt important en l'elaboració d'aquest Pla d'Equitat del Parlament, del qual crec que hem d'estar molt orgulloses, diputats i diputades, no? De tenir un Parlament que té aquesta eina molt transformadora. Però, per exemple, una de les qüestions que comentava ja era que a l'inici de la legislatura tots els diputats i diputades havien de signar un compromís contra l'agressió i la discriminació, i els diputats del Partit de l'Ultradreta, que han entrat en aquesta legislatura, senzillament han rebutjat signar-la. Per tant, tenim 11 diputats i diputades que no han signat un compromís de tolerància zero front a les agressions, que estan anant a treballar amb companyes diputats i diputades, amb tot el personal del Parlament de Catalunya, que saben que aquelles persones, en el cas que hi hagi una agressió, doncs no donen una resposta de tolerància zero. I no passa res, perquè segurament el pas que hem de fer i que hem d'anar una mica més enllà és que no sigui una cosa opcional. És a dir, que allò que el Pla d'Equitat planteja ara com un compromís a l'inici de la legislatura, doncs hem d'avançar i hem de trobar el mecanisme, sigui la reforma del reglament, sigui el que sigui, perquè algú que rebutja la tolerància zero front a les agressions no pugui ser càrrec electe ni diputat ni diputada del Parlament de Catalunya. Per tant, crec que tots els petits passos que fem front a la violència arriba un moment que ens adonem que necessitem fer-los encara més i que necessitem ser molt més taxatius i condicionar en bona part la pràctica política a respectar aquests principis bàsics de drets humans i de lluita contra la discriminació i les agressions. Moltes gràcies, Susana. La diputada del cantó de Jura, Geraldine Boixó. En relació a les situacions de violència masclista viscudes. Oui, alors, effectivement, c'est un sujet. Doncs, efectivament. Es tracta d'un tema al qual ens hem d'enfrontar molt sovint, ja sigui perquè col·legues ho han viscut en primera persona o ja sigui en pròpia persona. Bé, jo, des de la meva experiència, penso que, de fet, a mi m'havien parlat d'una violència contra les dones, però sempre ho havia viscut de molt lluny. Malauradament, en una ocasió vaig haver de viure un cas molt complicat, on algunes persones no van admetre determinats diputats, no van acceptar tenir dones com a competidores, això entre cometes. Per això, amb violència verbal, van començar a denigrar aquestes persones. Van fer el possible perquè el seu projecte no funcionés. I el que va ser més complicat és que primer, bé, t'has d'aturar i has de pensar, d'acord, què és el que potser no està funcionant? Aquest sentiment de culpa que tenim les dones, no? En el qual ens qüestionem el que fem. Però arriba un moment en què algú de fora et diu, ei, no t'has de deixar fer, has de reaccionar. Però sovint és molt subtil i és molt difícil d'explicar-ho quan ens passa aquesta violència verbal que pot ser realment molt forta i molt difícil de pair, podríem dir-ho així. I una altra cosa també de la qual em vaig adonar i caldria millorar-ho és que una de les meves col·legues em va acompanyar a perquè algú em donés consells, perquè algú m'ajudés a sortir d'aquesta situació i em vaig adonar davant d'aquesta situació que no tenim eines per fer-hi front. Primer, resulta difícil que
entendre una mica què està passant, perquè no tothom està en aquest entorn polític. Després cal fer entendre aquesta idea que no volem tenir cap protagonisme, que només volem que les coses es facin bé. I em costava trobar eines disponibles per poder sortir d'aquesta situació. Afortunadament, vaig tenir col·legues que em van ajudar, que em van recolzar, i per acabar, en relació amb aquesta experiència, he de dir que em vaig quedar realment al·lucinada quan vaig demanar l'ajuda d'un diputat, i aquest diputat em va dir, doncs demana ajuda al teu marit. És a dir, estàvem passant el meu marit, el meu home, la resolució del problema. Estava absolutament garratibada, absolutament al·lucinada davant d'aquesta resposta, perquè realment aquest diputat m'ho estava dient, aquest diputat, no? I m'estava dient que algú de la meva família resolgués el problema. En fi, una altra cosa que també sempre m'ha sorprès, i la Susana també ho deia, és que cada vegada, cada cop que parlem d'una diputada, i quan parlem d'una diputada, per tant, en femení, sempre tenim en compte el seu aspecte físic i com es vesteixen. I s'utilitza un vocabulari que és molt xocant. Per exemple, aquesta està bona. I això és una cosa que sentim constantment i ho sentim per part dels diputats. Jo mai no he sentit cap diputada jutjar, per exemple, la manera de vestir d'un diputat. En el fons, què més dona, no? Cadascú es pot vestir i pot tenir l'aspecte físic que tingui. Això no té cap importància en política, no l'hauria de tenir. Però sovint sentim molts comentaris en relació a l'aspecte físic quan es tracta d'una dona. En una ocasió vaig sorprendre una conversa d'uns diputats del meu Parlament que anaven classificant les dones segons la seva bellesa, segons el seu aspecte físic, bé, segons el que ells pensaven. A mi em sembla que era com una mica una conversa de pati d'escola, i fins i tot diria que pitjor, perquè en un pati d'escola ni tan sols passaria això. Per tant, és un aspecte que caldria corregir. Lamentablement, els mitjans de comunicació també tenen el seu paper. De fet, recordo que en una ocasió es va descriure una diputada per la seva manera de vestir-se. Així es descrivia a la premsa. Afortunadament, ara comença a haver-hi reaccions i crec que calen moltes més reaccions en aquest sentit perquè això ja no torni a passar, que no passi més. Després també hi ha un altre aspecte que costa gestionar, però bé, jo vull ser optimista, però és cert que en una comissió de majoria masculina, quan estem en una comissió així amb majoria masculina, com a dones doncs resulta molt més difícil treballar, hem de donar nosaltres molt més perquè se'ns exigeix més i així és, lamentablement. Però quan estem en aquestes comissions i proposem coses, sovint tinc la sensació, perquè també se'ns escolta menys, tenim una veu més dolça, i sovint resulta difícil que ens escoltin, fer-nos sentir, no? És el que deia també la Susana, sovint posem el problema i l'abordem des d'un angle determinat i tinc la sensació que no se'ns escolta perquè potser cridem menys, parlem menys fort i quan, en canvi, un home ho planteja exactament igual, resulta que tothom l'escolta. I això a mi m'ha passat uns quants cops. I per això he intentat fins i tot seguir cursos, en certa manera, d'oratòria, perquè les meves idees s'escoltin. També, evidentment, està el tema de la personalitat, és clar, però no només hauria de tractar-se de
imposar-nos, no? Se'ns hauria d'escoltar. Jo crec que se'ns hauria d'escoltar molt més. Aquestes són algunes de les experiències violentes que jo he viscut o gent del meu voltant ha viscut i cal fer tot el que calgui per aturar-ho. Hem de fer tot el que puguem en aquest sentit. Moltes gràcies. Jen, no sé si tens també experiències semblants, vols compartir. També voldria afegir l'element, si creieu que quan feu posicionaments feministes, sigui en seu parlamentària o per les xarxes, aleshores les agressions augmenten o agafen encara un to més virulent? Sí, de fet, jo volia recollir una mica el guant de la Susana quan vam introduir la violència digital, perquè crec que és una de les violències més directes que rebem, no? Perquè, com deia, en l'àmbit institucional hi ha una correcció política i, per tant, gairebé no reps atacs directes de companys o d'adversaris polítics, perquè és evident que en la institució hi ha certes coses que no es diran mai. Però l'anonimat i l'accés tan directe de les xarxes fa que rebem moltíssima violència a partir de la violència digital, que finalment et condiciona, perquè jo molt sovint surto de les entrevistes sabent per on se m'atacarà a les xarxes. Jo ja sóc conscient, quan estic responent, de quina resposta estaré rebent a les xarxes, no? Cosa que condiciona la meva manera d'expressar-me amb llibertat des de les institucions o no. I, evidentment, cada vegada que proposem un pas endavant, com podia ser el Pla d'Igualtat al Parlament de Catalunya o el canvi de la senyalèctica de les portes dels lavabos al Parlament de Catalunya, rebem odi, no? Per una via, jo, de fet, les meves xarxes, tinc les notificacions el més capades possibles per no rebre i no deixar-me condicionar per aquesta violència, no? I poder fer les coses que considero que he de fer sense posar sempre en la balança quina violència rebré. Sempre m'agrada comentar que és evident que en política la crítica ferotge és un fet. Però si parlem amb la persona que porta les xarxes del president del Parlament actual i la presidenta Forcadell de la legislatura anterior, la crítica es fa des de dos llocs diferents. I, per tant, aquest biaix de gènere també existeix. No ens estem queixant de que se'ns faci crítica política, sinó de que les paraules i el context en què se'ns fa aquesta crítica estan sexualitzades i juguen amb el terror sexual, no? Amb les violacions, amb matar, amb perseguir-nos, etc. Amb el nostre aspecte físic, fa dos dies l'eurodiputada portuguesa per l'extrema dreta parlava dels seus llavis pintats de vermell, no? Però torno una miqueta al cas Nevenka, no? Perquè fa dos dies que vaig veure aquesta minissèrie. El judici social és una altra cosa, perquè tu pots tenir la raó, tu pots fins i tot passar per un procés judicial i que diguin que tens la raó, i el judici social dels teus companys, que ara em feia referència la Geraldine, no? El judici social va per una altra banda i el qüestionament a la víctima és constant. I la reflexió que jo feia, jo personalment no m'he vist, no se m'ha agredit de manera més enllà de les xarxes socials, no he patit cap agressió concreta cap a la meva persona, però sí que, com deia la Susana, formo part d'una legislatura en què els casos han anat sortint. De fet, aquests protocols i aquests plans d'igualtat en els partits han de ser eines vives que es vagin revivint, no? I sí que m'agradaria deixar constància aquí que el més important, per una banda, és la prevenció, la conscienciació, però crec que hem d'anar al final, a la resolució del conflicte, que és escoltar les víctimes. Perquè amb el patriarcat i amb el masclisme no acabarem immediatament, però la reparació sí que depèn de nosaltres. I, per tant, com que la reparació sí que està a les nostres mans, només podem fer una escolta activa i posar aquestes eines com el Pla d'Igualtat, com el protocol, i totes les eines que ens dotem, no? Des dels partits o les institucions, posar-les, com deia, a revisió constant, no? Que siguin eines vives, perquè la reparació sí que depèn de nosaltres. El patriarcat és una miqueta més complexa, però la reparació sí que depèn.
depèn de nosaltres i crec que aquí encara ens queda molt camí per recórrer per no revictimitzar i per no posar, no, aquest focus en la resolució del conflicte amb la teva, amb part de la teva família o només per la via judicial o només tenint en compte si poses una denúncia o si ho fas de manera anònima o decideixes posar rostre, no? Aquest qüestionament que pateixen les víctimes crec que és el que, bueno, hi hem de posar una mica tots els esforços perquè està a les nostres mans. Gràcies, Jen. Li voldria preguntar, voldria fer la mateixa pregunta a la diputada Dilara Bayrac del Consell General de Ginebra i tal com havia enfatitzat ella al principi, si la intersecció de gènere i edat dona lloc també a formes específiques de violència o de discriminació en aquest cas. Merci. Moltes gràcies. Doncs jo crec que aquí una mica tancaré aquest cercle, perquè precisament amb aquests testimonis de Jen, de Geraldine, de Susana, la base de totes aquestes experiències, doncs sí, jo també m'hi trobo. Quant a l'experiència política, jo he de dir que no tinc una experiència gaire dilatada en el temps, però sí que he pogut viure aquestes violències, tot i tenir molt poca experiència política. Quan parlem d'anomenar la violència, jo crec que aquest és el problema principal, perquè hem fet tan interna aquesta manera de viure. Hem dit, bé, doncs hi ha regles especials als parlaments, això així es fa d'aquesta manera, ens hi hem d'adaptar, potser amb el temps ho canviarem, però jo penso, com podem adoptar un pla d'igualtat? Jo m'admiro de saber que vosaltres teniu un pla d'igualtat. En el nostre Parlament és impossible pensar-ho, perquè hi ha una majoria d'homes. Com podem fer que els homes del nostre Parlament adoptin aquest pla d'igualtat quan resulta que la majoria no està d'acord amb això? És com una mica el peix que es mossega la cua. Per poder adoptar una legislació emancipadora, caldria que hi haguessin moltes més dones en els parlaments. Perquè hi hagi moltes més dones en els parlaments, caldrà escollir moltes més dones. Per escollir moltes més dones, caldrà que hi hagin mesures per poder escollir-les. I tornem a la casella del començament. És el que deia la Susana. Cal permetre als... Cal fer que les institucions polítiques siguin compatibles amb el fet de ser dona, amb el fet de tenir una responsabilitat com a dona. I, per tant, és constantment aquest peix que es mossega la cua. Per tant, com a dones ens trobem com a persones prou desesperades, per ser sincera. Hi ha tanta feina per fer que pensem que no ho assolirem, no ho aconseguirem mai. I bé, doncs sí, hem intentat mobilitzar-los en el Parlament, hem intentat dir aquí tenim un tema, hem d'intentar trencar aquest cercle viciós i com a dones ens hem d'unir, no importa de quin partit polític siguem, però tot i així, tot i tenir aquestes intencions, no ho aconseguim perquè no hi ha aquesta solidaritat, ni tan sols la solidaritat entre dones, entre totes les dones, perquè no totes les dones pateixen el patriarcat de la mateixa manera. Sí, hi ha una intersecció entre les lluites, algunes dones són més tolerants amb el patriarcat perquè no el pateixen de la mateixa manera que altres i, per tant, no es mobilitzen de la mateixa manera tampoc. Per tant, tot això acaba desunint els moviments feministes, fins i tot en les institucions polítiques. Quan denunciem fets i coses que succeeixen al Parlament i que no haurien de passar, quan diem aquí hi ha un problema real, quan hauríem de dir a quins hauríem de mobilitzar totes juntes, sovint ens diuen
Bé, és que no ho heu entès, això és la política, no us estem atacant a vosaltres, la política doncs és l'enfrontament, són les regles, vosaltres tota l'estona esteu parlant de víctimes, esteu victimitzades, però això és perquè no sabeu fer política. I per tant tornem a caure en el que ens deia Geraldine i en el que deien també Jen i Susana, tornem a caure una vegada darrere l'altra en aquesta política. Pregunta, aquest qüestionament que ens fem, potser sóc jo, potser és que sóc massa fràgil. Jo personalment em sento molt sensibilitzada perquè penso, bé, tampoc no tinc tanta experiència vital, tinc 23 anys, encara visc amb la meva mare, això ja ho diu tot. Per tant, hi ha moltes altres coses que hauria de veure. Això és el que jo de vegades reflexiono, però en realitat... No, el problema prové de la institució, del patriarcat, del fet que les coses no canviaran si no fem res perquè canviïn. I, per tant, sí, doncs aquest debat em farà, sens dubte, deixar potser de qüestionar-me i aconseguir que puguem avançar. Quan ets jove, dona i política, bé, hi ha algunes diferències, però les preguntes i tot el que ens qüestionem en relació amb el nostre aspecte físic, per exemple, aquest tipus de comentari, no? T'has engreixat o t'has aprimat? Jo sovint penso, deixa'm estar. Jo visc la meva vida, jo sóc parlamentària, per què constantment m'has de remetre al meu aspecte físic? El fet de poder ocupar l'espai, el que estem fent, jo, per exemple, estic molt atenta, no?, als torns de paraula. El fet de prendre la paraula i doncs, aprofitar-la és molt difícil per mi i he d'aprendre a deconstruir això. I sovint m'he de dir a mi mateixa, ara has agafat la paraula, tens dret i tens temps per dir tot el que vulguis ara. En canvi, els homes aquesta reflexió no se la fan. Els homes agafen la paraula, parlen tot el que volen, fins i tot de vegades superen el temps que se'ls dona i en els debats parlamentaris, en canvi, veiem que les dones agafen menys la paraula i quan agafen la paraula l'agafen durant molt menys temps. Hi ha molts aspectes com aquest que són molt simptomàtics del patriarcat social que tenim. I aquí és on tenim el repte, poder anomenar aquesta violència i poder dir això també forma part del patriarcat. No poder sentir-te a gust quan agafes la paraula, ser criticada físicament o fins i tot que et facin constants comentaris. Tots aquests aspectes que t'afecten i que, a més, aborden punts i coses que no haurien de ser-hi. Tot això t'ha d'ajudar a agafar distància i dir, però es farien tots aquests comentaris si jo fos un home i si fos potser més gran? Per tant, sí, tot això fa que sigui complicat i des del punt de vista humà, doncs sí, som parlamentàries, som diputades, som militants, però al cap i a la fi tenim les nostres sensibilitats i hauríem de poder jugar amb aquestes dues coses i hauríem de poder dir, val, doncs d'acord, hi ha aquestes crítiques, hi ha aquests comentaris, però tot i que diem, bé, és normal que es facin aquestes crítiques, és normal que això passi, això ho hem de deconstruir, però en la nostra realitat, en el nostre dia a dia, aquestes coses es van acumulant en el temps i cada vegada més, i arriba un punt en què tot això fa vessar el got. I, per tant, entenc que hi hagi un punt en què moltes dones diguin ja n'hi ha prou, sí, vull millorar la vida col·lectiva, però jo també compto, jo també tinc un valor i, per tant, val la pena que em destrueixi, val la pena que hagi de viure sempre amb una certa distància. Jo ja no tinc energia per fer front a aquest sistema, a aquestes persones que poden, com ja deia al principi, potser no ser dolentes, fins i tot a simple vista són persones molt simpàtiques amb les quals parlar, però que senzillament les han educades en un context de privilegi. I fins i tot el fet de qüestionar aquests privilegis, que tu qüestionis aquests privilegis, de seguida et fan que t'etiquetin com a absolutament d'esquerres, com a absolutament radicalista, tots aquests
racistes, no? Que t'afebleixen. Per tant, bé, espero... Sé que he après molt de tots aquests debats i converses amb les meves col·legues catalanes, perquè la veritat és que potser ara pensaré a qüestionar-me menys, perquè el problema ve de fora. Moltes gràcies, Geraldine Boixa. Moltes gràcies, Dilara Barrac, per compartir les vostres experiències. Queda claríssim que cal despatriarcalitzar la política i en un dia com avui, si em permeteu, també cridar ben fort que visca la lluita feminista també als parlaments i als partits. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. M'uneixo a les agraïments de Tania Verge. Doncs a la diputada Díaz, a Segovia, i també a les diputades Boixai i Barrac, us agraïm molt des de la delegació a aquest temps que heu dedicat avui i a aquest debat, que se n'aprèn molt i moltíssim. De tot el que heu dit, em quedaria amb moltes coses. En destacaria potser dos. Una, la importància d'escoltar les víctimes i donar-hi espai, perquè, com bé deia la diputada Díaz, el patriarcat doncs, no el canviarem per demà i, per tant, hi ha moltes coses que podem fer. La primera, doncs, escoltar les víctimes. I després, ara explicava la diputada Barrac la importància d'anomenar la violència, de no normalitzar realitats, situacions que es donen al vostre dia a dia, que és el primer pas, no?, per ser-ne conscients i per poder començar a transformar la realitat. Res, us agraeixo de nou el vostre temps i les vostres intervencions. I ara doncs, dono pas a la secretària d'Acció Exterior i Unió Europea, a Elisabet Nebreda, que clourà l'acte. Molt bé, doncs bon dia de nou a totes i a tots. És un plaer immens per mi poder cloure aquest acte sobre dones i política, sobretot després d'haver pogut estar escoltant les vostres reflexions i vivències de primera mà que heu compartit amb nosaltres i haver posat el focus tant en la violència més explícita que patim les dones que participem en la vida política com també el biaix de gènere que sovint no és tan evident i que forma part de tot un sistema de poder pensat pels homes i per als homes, malgrat les dones representem la meitat de la societat. Així que moltes gràcies, Tània, Dilara, Geraldine, Susana i Jen, pels vostres testimonis i per les vostres reflexions. La discriminació per raó de sexe és la més antiga i universal de les desigualtats. Un clar exemple d'aquest fet és que les dones no apareixen als relats històrics a causa d'una geogràfica tradicionalment androcèntrica. I les poques que hi apareixen van ser víctimes de les estructures patriarcals de poder, ja fos perquè empatissin el qüestionament directe, com encara ho patim avui en dia, com perquè es veiessin obligades a emmirallar-se als homes per justificar-lo o consolidar-lo. Agafem el cas, per exemple, de la reina Elisabet I d'Anglaterra i el seu conegut discurs a les tropes a Tilbury. Les seves paraules van ser: sé que tinc el cor, però tinc el cor i l'estómac d'un rei, i no d'un rei qualsevol, d'un rei d'Anglaterra. Presentacions de la faraona Hatshepsut, per exemple, qui, malgrat haver estat reina per dret propi, majoritàriament és representada amb la barba postissa de faraó o en forma masculina. Lluitar contra estructures de poder masclistes i patriarcals que remunten als orígens de la història no és només el nostre deure i la nostra obligació. És una qüestió simplement de justícia. Deia al començament d'aquest acte que, segons el darrer informe d'Oxfam International, les dones ocupem només el 18% de les carteres ministerials arreu del món i el 24% dels escons parlamentaris. A Catalunya, observem que en les eleccions del passat 14 de febrer van ser escollides 64 diputades, representant poc més del 47% de l'hemicicle. És una dada històrica, sí. Mai abans havíem arribat a aquest percentatge, malgrat que som el 50,9% de la població. De totes maneres, si mirem les dades que avui ha publicat també l'Institut Català de les Dones,
tot i que Catalunya se situa per sobre de la mitjana europea en l'índex d'igualtat, segueixen alarmantment desigual en l'esfera de poder. Tant en el poder polític, on som el 44% de regidores, malgrat que assolim el 22% només de les alcaldies, com en el poder econòmic, que és el que surt pitjor parat en l'anàlisi realitzat. Malgrat tot, i crec que comparteixo els sentiments amb totes, són moltes les que estem determinades a seguir lluitant i treballant per fer realitat aquell anhel que va expressar Mary Wollstonecraft quan va dir: "Jo no desitjo que les dones tinguin poder sobre els homes, sinó sobre elles mateixes." Des de la Secretaria d'Exteriors hem volgut impulsar una política exterior feminista basada en la lluita contra les desigualtats i l'apoderament de les dones a les nostres àrees d'influència. Així ho hem volgut impulsar en l'estratègia mediterrània MedCat 2030, basant-nos en la necessitat de representació, de drets, de recursos i de recerca per fer de palanca en l'impuls per reduir les desigualtats. Volem que aquesta política exterior feminista tingui continuïtat i vagi de la mà de l'impuls d'un Departament d'Igualtat i Feminismes de cara a la propera legislatura. De la mateixa forma, per exemple, que Suècia, amb totes les seves contradiccions, impulsa una política exterior feminista des del 2014, una iniciativa que, per cert, ha estat replicada per altres països europeus i també per la mateixa Comissió Europea. Trobarem resistències, segur. I haurem d'estar amatents per plantar cara a tots els atacs masclistes que s'expressen a través de diferents formes de violències i dominacions i que volen perpetuar i mantenir els seus privilegis i el seu poder. Ho hem vist amb la xifra de feminicidis i la violència masclista que s'ha vist exacerbada durant els confinaments a tota Europa, l'assassinat i la persecució de dones activistes pels drets civils i polítics a l'Amèrica Llatina, el segrest de noies estudiants a Nigèria per part de Boko Haram en un atac contra l'educació i la cultura, bases sobre les quals construir una societat més igualitària. La setmana passada només, la periodista la Txell Freixas ens explicava com a l'Afganistan tres noies periodistes que treballaven per una televisió van ser tirotejades quan tornaven a casa. Un assassinat selectiu. Un assassinat reivindicat per Estat Islàmic i que va trobar la resposta valenta i contundent de la diputada al Parlament afganès, la Fasia Kufi, que va dir: "Voleu cometre genocidi contra les dones per lliurar-vos de nosaltres? Doncs no podreu amb assassinats selectius. Ens aixecarem una i altra vegada." Veus com les de la Fàsia, com la de les activistes pels drets humans, amb qui vam poder intercanviar paraules en un acte també organitzat per la delegació de Suïssa el passat mes de desembre, el record de les nostres mares i de les nostres àvies que ens han ensenyat a alçar-nos contra tota injustícia que afrontem, ens han de donar les forces per seguir el seu llegat. Elisabet I, malgrat tot, després d'un regnat de més de 50 anys, va deixar un país en creixement tant política com econòmica i artísticament. I actualment veiem com els països dirigits per dones, com Nova Zelanda o Finlàndia, han demostrat una millor capacitat de gestió davant de la crisi de la Covid-19. La recerca ens demostra que els lideratges femenins promouen acords més estables i solucions que cerquen el major bé comú, però és que en necessitem més, moltes més, que esdevinguin referents i models per la resta. Acabo ja, només voldria agrair de nou a les ponents que ens han acompanyat avui per la seva immensa tasca, tant a nivell personal com a nivell polític i acadèmic, perquè ja sabem que allò personal és polític, per tal d'avançar en aquesta lluita comuna, en aquesta lluita compartida que ens interpel·la a totes les dones, però també als homes, amb l'objectiu d'assolir una societat més justa i igualitària per les properes generacions. I gràcies també a totes les persones que ens heu anat acompanyant al llarg de tot aquest acte. Que passeu un molt bon dia, ple de sororitat, de reivindicació i de lluita, com tots i cada un de la resta dels dies de l'any. Bon dia.